fem una valoració positiva del pla de xoc, doncs no deixa de ser uns recursos orientats a la supervivència dels col·lectius, dels ciutadans més desfavorits, de les famílies i de les empreses. Què és el que trobem a faltar amb algun dels aspectes d'aquest pla de xoc? Respecte als ERTOs, trobem a faltar la retroactivitat, o sigui que això també sigui d'aplicació per les empreses que han aplicat els ERTOs abans de la publicació d'aquest Real Decret, que en són moltes. Respecte als autònoms, trobem a faltar un pla de xoc consistent perquè aquells autònoms que no poden cessar amb la seva activitat, perquè tenen empleats o perquè estan subjectes a una llicència administrativa, no hagin de pagar la seguretat social des del moment zero. Trobem a faltar també un pla important de xoc per als ajornaments dels impostos. Ajornament dels impostos dels comerciants, dels hotelers, dels restauradors, de les empreses de servei, amb el sentit de que a partir de ja pugui haver-hi una moratòria d'impostos, IVA, Seguretat Social, IRPF, perquè els hagin d'ajornar fins que hagi passat aquesta crisi. I finalment també nosaltres entenem que el finançament és molt bo sempre i quan el 75% corri a càrrec de l'Estat i el 25% corri a càrrec dels bancs. I també nosaltres ens agradaria molt, però això encara ho hem de negociar amb el govern, de que els treballadors puguin anar-se a casa seva amb el 100% dels seus salaris.